estan veient aquests dos premis. Un d'ells és per a Creu Roja Gandia, per el seu treball en ocupació, i l'altre és per a Creu Roja Oliva, pel seu treball en emergències. Molt bona vesprada. Des de Magazín a Telesafor estem ací en l'hotel RH Pairen, en l'espai de la platja de Gandia. I sí, anem a parlar del treball que es realitza, el treball que suposa d'un endavant per aconseguir aquests premis, que són dos dels 7 premis que s'acaben d'atorgar en la segona edició dels Premis d'Innovació a Projectes de Creu Roja en tota la Comunitat Valenciana. I un és per a Oliva i l'altre per a Gandia. Hi ha que demanar ajuda al 112 des de Creu Roja Oliva i en terra de tots des de Creu Roja Gandia. Aixòs són els noms dels dos projectes que ha dut amb dues entitats a ser reconegudes amb algun dels premis que s'acaben d'otorgar en la segona edició dels Premis d'Innovació que reconeixen el treball de totes les Creu Roja de la Comunitat Valenciana. Són vora 80 entitats i la de Gandia i la d'Oliva han vist reconegut el seu treball amb aquests projectes que anem a conèixer de la mà dels nostres convidats, que passen a presentar-los en representació de Creu Roja Gandia, Toni Martí, el seu president. Toni, molt bona vesprada. Bona vesprada. I Àlex Andrés, com a tècnic de formació de Creu Roja Oliva. Àlex, bona vesprada. Bueno, abans de res, enhorabona per el premi que acabo de rebre, per aquests projectes que ara volem que conèixer-los, no?, més a fons. Però, primer, una valoració. Heu vingut ací en aquests premis, que la veritat és que són d'un disseny prou encertat, molt atractiu. Satisfacció, perquè això reconeixer el vostre treball. Sí, per suport, sempre t'alegres que el reconeguin aquesta tasca i sobretot per l'equip que n'hi ha darrere que ha estat desenvolupant-ho, que crec que és molt important. Perquè, Toni, el vostre treball està reconegut en la categoria d'ocupació. I no és el primer, és el segon. L'any passat ja vau tindre un premi. L'any passat vam tindre un que anava relacionat amb les persones que portem en el transport adaptat a prendre el bany a la platja en l'estiu, i en guany han tingut este. Este. Àlex, i en el cas d'Oliva, categoria emergències, sí que s'estreneu en este premi de projecte d'innovació, Premis d'Innovació. Satisfacció en Oliva en tot l'equip? Sí, clar, per supost. A veure, és l'objectiu complir, com aquí que diguem. O sigui, continuem, perquè anem a continuar fent-ne el mateix, però sí que la idea, sobretot que la idea i que tot el que hem treballat en aquesta idea, que molt la premien, la veritat és que supercontents, ens dona moltes forces per continuar. Una espenta per a continuar, encara que el que deia. En el dia a dia, jo crec que ja demostreu quin és el vostre objectiu, que és ajudar les persones, i precisament estos dos projectes es du a parlar de les persones més vulnerables de la societat, perquè anem per parts, per Gandia, en terra de tots. De què estem parlant? Què consisteix este projecte? Pues estem parlant en un programa que portem conjuntament amb l'Ajuntament de Gandia i amb STV Gestió, que és l'empresa que porta la jardineria. Des d'ahir nosaltres fem una selecció de persones que tenim en els nostres programes que estan patint extrema vulnerabilitat. El que fa l'empresa STV Gestió és formar-los, donar-los un curs de capacitació en jardineria en el primer nivell, on fan les parts teòriques, les fan en Creu Roja, i les parts pràctiques les fan en els propis jardins de l'Ajuntament. Per a aquestes persones tinguin una eixida per a poder treballar, tinguin aquest titulet tan necessari avui dia que el demana qualsevol empresa. I al mateix temps l'empresa STV també es fija en aquesta gent que està fent pràctiques en ells i entren alguns d'ells han entrat a formar part de la pròpia plantilla de STV. Han sigut contractats? Han sigut contractats. Que és l'objectiu final, no? Que és l'objectiu final per a poder treure a una persona que està en extrema vulnerabilitat o que està en una vulnerabilitat molt alta. Àlex, hi ha que demanar ajuda al 112. Explica'ns el projecte vostre. Bueno, el projecte nostre ve arrel d'una idea, d'una notícia en la televisió, que diu que una xiqueta estava en somnuelo, una xiqueta de 4 anys, de només 4 anys, estava en somnuelo. Somnuelo cau estès, desmallat, i la xiqueta té la capacitat, pel que ha après en algun lloc, de cridar a l'112. Entonces, arrel de la xiqueta parlar en emergències, aconsegueix vindre l'ambulància i aquesta persona, o sigui, somnuelo, sobreviu. I ahir van dir, per què no fer-ho? Per què no portar-ho a cap? Per què no anar a escoles
als xiquets més menuts i fer-los algo i ensenyar-los aquest 1-1-2 tan important. Perquè hem vist que avui la veritat és que la societat està canviant, els pares i mares treballant, sí. I moltes voltes es tenen que quedar en els vuelos, entonces que sàpiguen, ja no sols pas menuts, quan són més grandes també, que sàpiguen reaccionar quan passa algo. I ve d'ahí, sobretot, és... En els dos casos, Àlex, Toni, estem parlant de projectes. Això significa que esteu en contacte directe amb la societat perquè veieu les necessitats que hi ha i aquests projectes sorgeixen del treball del dia rere dia, no? Que aneu comprovant què és el que fa falta per ajudar a les persones. Sí, per supost, això és el que us comporta de tot el que estem fent contínuament. Hem estat observant, sabem, vegem aquestes persones quines necessitats tenen, quines necessitats estem donant-les acollint, estem donant-les formació, estem preparant-les perquè puguen incorporar-se en el món laboral, i és una tasca molt, molt bona. Suposa el que comentàvem, que això, este reconeixement d'aquest premi, és un aspecte a continuar treballant, perquè aquests projectes és un servei que es mantindrà al llarg del temps? En un principi sí, una durada... No, en un principi sí, en fi, han fet un curs, estem fent un segon, i bé, tant en quant, doncs, entre CTU i Gestió i Creu Roja, crec que és necessari, anirem continuant fent les coses més. En el vostre cas, sí, Àlex... No, nosaltres sí, nosaltres continuem. L'any passat està clar que pues, en Oliva n'hi ha un bon grup de voluntaris i això, i el que passa és que al fer-ho de matí en escoles pues, costa de que baixi la gent perquè estan estudiant o estan treballant, però sí que vam fer alguns col·les. Però este any ja estem, volem anar a tots, volem arribar a tots i a veure si podem anar a tots i que ningú xiquet es quede sense tindre aquesta xicoteta formació per a que sàpiga reaccionar en cas d'una emergència o de... I a més, aquests dos projectes estan marcats, per dir, relacionats directament en aquests objectius de desenvolupament sostenible que s'han marcat fins al any 2030 com a la data que està fixada. Estan relacionats, no?, en algun d'aquests objectius. Sí, estan relacionats, clar. Sí, el de Gandia està relacionat amb el 18, és el treball de gent i creixement sostenible, que es tracta pues, que anem a aconseguir que en tot el món la gent pugui tindre un treball del qual pugui viure i del qual es pugui mantindre i pugui tindre i la ciutat tinga, tota la societat tinga un creixement que ens sigui sostenible, que no acabem destruint la resta del planeta i és que vinguin darrere no puguem viure. Al respecte, ha parlat de l'objectiu d'Oliva, al respecte, Toni, hi ha cada vegada una major sensació, afortunadament, ja no només política, sinó social, que jo crec que la política és necessària, però la conscienciació social, el dia rere dia, jo crec que és encara més important. Jo no sé si vosaltres en el vostre treball diari comproveu. Ens fa moltíssima falta, estem en un punt de no retorn, diguem, del que està passant, de la manera que estem explotant el planeta en què vivim. I si no es donen compte ni treballem molt per ells, els nostres nets o la gent que vinga darrere no es va quedar res per poder estar, o poder viure. Ese és l'objectiu, l'ODS, que es coneix de Gandia, i en el cas d'Oliva crec que anem a l'ODS número 11, no? A l'11, és Ciutats i Comunitats Sostenibles. El que fem és això, pues, formar a molts tipus de gent, en este cas en emergències, en cridar a l'112, estem en altres xiquets més majors, pues, es donem uns primers passos en els primers auxilis, en el que són RCPs i tal, entonces anem formant, i a la banda, o sigui, a banda se formen els nanos i després s'aprofiten els majors també en aquest cas, perquè clar, al final el que estem ensenyant-los és un futur en primers auxilis, en emergències, que sàpiguen reaccionar, que per desgràcia si en Espanya encara no és una activitat obligatòria en escoles. Allà anava a dir. Els primers auxilis. En altres països sí que és obligatòria, si en Espanya per desgràcia no, esperem que pronte ho siga. Clar, això depèn del govern central que prengui la decisió d'incloure aquesta matèria com a matèria obligatòria en els col·legis, en els centres escolars, però mentrestant, fins que arriba aquest moment, vosaltres ja esteu acostumats, no? És una línia de treball habitual de les entitats locals de Creu Roja, que és accedir als col·legis per anar treballant aquestes matèries que no estan en el sistema educatiu. Nosaltres sempre estem clavant-nos en escoles i en instituts i en FPs i en tot per a donar-los aquesta formació. El que passa és que sí que també ho fem des d'assemblea, o sigui, des de les nostres assemblees també fem cursets per a altres tipus de gent. O sigui, un jove em diu, mira, hem fet un tallerer d'hora i mitja, dues hores, però jo m'agradaria més. Tenim tot tipus de cursos i tot enfocats per a la gent, per a tot tipus de gent. Ara mateix estem treballant molt en els primers auxilis en bebès i lactants, està tenint molt d'èxit a nivell
de Comunitat Valenciana, perquè es papis cada volta, doncs volem saber més i volem saber què podem fer si al xiquet li passa alguna cosa. No deixar-ho a... Sí, que passe, arriscar-nos a que passe el que passe, i no, si podem reaccionar nosaltres, doncs és algo que anem adelantant. En Gandia també es nota un major interès per aquest tipus de línies de treball, que són tallers, activitats o aquest tipus d'ofertes. Sí, estem treballant el mateix en els dos pobles, tant en Gandia com en Oliva. Estem contínuament formant gent en primers auxilis, en excursions per a bebès, en atenció a persones majors, en socorrisme aquàtic per a la gent que vol participar o que vol estar treballant per l'estiu en platges o en piscines. I la idea és deixar formació a la gent, perquè és molt important que una persona sàpiga com a mínim què és el que té que fer i quines mesures té que prendre, tant com cridar al 112 com poder-li donar aquesta xicoteta primera atenció a aquesta persona fins que arriben els sanitaris, fins que arriben les ambulàncies o arriben el personal especialitzat per a poder-ho fer. Això pot salvar la vida de moltes persones. Sí, estic a recordar-me jo ara, Àlex, relacionat amb el vostre treball, he de llamar al 112, ja que cridar al 112, com és, fa un cas, no recordo ara en quina província era, de l'estat espanyol, d'un xiquet també, que sa mare va caure, va cridar al 112 sí. I va demostrar una rigorositat a l'hora de respondre, i es parlava d'un heroi. Clar, això vol dir que no estem acostumats a aquestes reaccions. No tenim aquest costum. I, per exemple, en altres països, jo he estat fora treballant uns anys, i en Suïssa, en aquest cas, sí. Es formen els xiquets, per exemple, en educació vial. Un xiquet en parvularis pot repetir parvularis si no té prou madurea com per a creuar el carrer a soles. O sigui, coses sí. Que en Espanya són impensables, el que un xiquet repetisca parvularis per falta de madures, en altres països passa. Pues lo mateix en primers auxilis, o sigui, n'hi ha xiquets que a voltes tenen més interès que nosaltres, perquè nosaltres tendim a bloquejar-nos segons perquè en quina tenim emergència. Tenim en compte moltes més coses clar, que un nano. No. Un nano el que vol és ajudar a sa mare o a son pare o a son abuelo, cridar, i les preguntes que li fan, clar, la persona que està a l'altre costat ja sap que està tratant un xiquet, entonces són preguntes molt concises, molt directes, i la veritat és que va superbé, o sigui, han passat, ja han sorgit diverses notícies, i va superbé i està demostrant-se que els xiquets ho aprenen en seguida, és un número molt, molt senzill. Sí. Per tant, suposo que això, pues, n'hi ha que veure la cara que fas mentre estàs contant, que ompli de satisfacció quan estàs treballant tot el dia a dia, perquè saps els efectes que pot tindre això que esteu transmitint vosaltres. La veritat és que pots estar cara perquè és que ens divertim moltíssim. O sigui, nosaltres el que fem, vam crear uns jocs com un telèfon gegant, i el que fem és de mitjançant cançons i cosetes, no? I per exemple, el del 112, que fem també perquè els xiquets se'n recorden en cosetes així. Després, al final, portem l'ambulància també, que l'ambulància triomfa allà on va, és brutal. Entonces, el que fem és els xiquets criden al telèfon i com a sorpresa final és ixint fora i està l'ambulància enxufar, en les sirenes i tal, entren dins l'ambulància, o sigui, que és algo que els xiquets es queden en un record, que cada volta que mos veuen és, uf, clar. Se recorden de tu sempre. Sí, el cotxe de policia i el cotxe de l'ambulància de xiquets en casa no falta, aquests regals no falten. Acabes de comentar una qüestió que ahir també, Toni, té molta experiència, que és ese contacte en fora, en altres països, tu per els teus treballs, altres que no tenen que veure en aquestes línies d'aquests projectes que estem parant, però és important conèixer altres, i més per a gent com vosaltres, conèixer altres realitats per a compartir, no sé, estar en connexió. Bueno, pots compartir experiències totalment diferents, no té res a veure la realitat que està ocorrint en altres països d'Àfrica, com Sierra Leona o com en Sud-amèrica i tot això. En la part d'Amèrica sí que està molt implantat també en aquests números de telèfons, o en el 112 o en algun altre número que tenies per allí, que no m'anarà bé. Tinc en compte que és un telèfon que les companyies de telèfons tenen, és un número que el tenen habilitat perquè puguis tocar, inclús sense desbloquejar el telèfon, tu pots cridar al 112, i inclús sense tindre targeta al telèfon de companyia també pots tocar, també pots cridar al 112. Estan preparats per a poder atendre-nos en qualsevol idioma de la comunitat europea i donar-nos, pues, atendre-nos durant qualsevol tipus de servei, des d'ambulàncies, bombers, sanitaris, policies, el que puguem necessitar en aquests moments. Una pregunta respecte al quin és el moment intern en aquest cas de l'entitat local de Creu Roja d'Oliva i la de Gandia. No sé si en els últims anys Creu Roja d'Oliva ha patit un increment en quant al nombre de gent de que s'interessa, que vol formar part, que siga com a voluntari, vull que ajudar d'alguna manera,
o es pot fer alguna crida o això està, afortunadament està cobert? Sempre n'hi ha que fer crida i sempre necessitem de gent perquè els projectes que portem, o sea, són molt ambiciosos. Un projecte d'estos, tu dones a compte que l'any passat han treballat en 4 o 5 col·legis i este any m'agradaria treballar en 10. Entonces això necessita de gent, necessita de material que s'ha de fer, o sea, és que allí estem tots treballant per a treure aquests projectes. Entonces sempre s'ha de fer una crida, i la gent ja no sol és vindre a Creu Roja, és que tenim gent que està fent voluntariat digital, que simplement mos llança els cartells des de casa, el llança el cartell al Facebook i te'l posa, i aquesta persona és un voluntariat digital, o sigui, no ve a Creu Roja, però és membre, és un voluntari de Creu Roja. Entonces, n'hi ha molts tipus de fer voluntariat i la veritat és que molt atractius, i mos podem adaptar molt bé, o sigui, en les entrevistes sempre quan les fem, el que fem és parlar amb la gent, més que contar-los el que tenim nosaltres, ens conten ells què és el que poden aportar-nos. Sí. Entonces, quan hi ha tants de projectes, o sigui, podem... Enriquimiento, claro. Eso es mutuo, ¿no? El enriquimiento de... Siempre posem un ejemplo que es molt bo, que es, imagina't que ve Rafa Nadal y te diu, vull fer un projecte de tenis en Creu Roja, en este cas en Gandia, per exemple, i tu li dius, no, perquè jo tenis en Creu Roja Gandia, a mi no me val de res. No, perdona, però Morato, sí, li fem el projecte. Yeah. Clar que sí, ¿vale? Entonces, cualquier persona que vinga, igual, si vem que és gent que et val per algo, anem a explotar-ho i damunt d'ell va agradar-li. Si vosaltres tenim en aquests moments, sobretot en les xarxes socials, una campanya de voluntariat que estem demanant. Ens fa falta gent per a treballar en els nouvinguts, sobretot per a donar ensenyaments de castellà, gent que estigui titulat i que estigui preparat per a ensenyar-los els idiomes, tant el castellà com el valencià, perquè donem classes de dos. Tenim en aquests moments més de 200 persones, més de 200 alumnes. Tenim, i necessitem ampliar perquè n'hi ha més demanda, sobretot tant ja dic en els dos. En aquests moments estem demanant voluntariat, sobretot enfocat a això treball. Ja, això vol dir que hi ha molta feina, moltes línies, de molts fronts oberts. Bona senyal, això vol dir que la realitat que ens envolta, pues, necessita d'aquest treball per a millorar moltes situacions i sobretot de persones vulnerables com són les que es beneficien principalment d'aquests dos projectes que acabem de comentar, el de Creu Roja Oliva, hi ha que demanar ajuda al 112, i el de Creu Roja Gandia, en terra de tots, que complixin algun d'aquests objectius de desenvolupament sostenible, treball decent i creixement sostenible en el cas de Gandia i en el cas d'Oliva, ciutats i comunitats sostenibles. Àlex, Toni, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i per mostrar-nos aquests premis, i enhorabona per la tasca i a seguir, no?, la línia. Moltes gràcies a vosaltres per la difusió que feu del nostre treball. Així és, entre tots. Moltes gràcies. Gràcies. Hasta la pròxima. Posem nosaltres el punt i final a este test de magazine d'avui, així a Telesafor. Ja veuen pues una crida que es fan des de les entitats locals de Creu Roja. En este cas tenim a Oliva, a Gandia, en estos dos premis importants en estos projectes que, en definitiva, és ajudar a la gent que ho necessita. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció. Que tenen ganes de més? Demà, ja saben, així a la mateixa hora.